Els centres educatius de Caldes de Montbui tanquen la setmana amb un total de 24 grups confinats, 16 d'ells a l'Institut Manolo Huguer, com a conseqüència dels casos positius de Covid-19 detectats amb el cribratge massiu amb automostra que s'ha fet dimarts i dimecres d'aquesta setmana. A les 318 proves fetes entre tots els centres s'han detectat 12 positius. L'Institut Manolo Huguer ha sumat un nou grup confinat, un segon d'ESO, que s'afegeix als 15 que ja tenia dijous, fet que suposa que un 60% dels alumnes del centre, més de 450, es troben en confinament. Els 7 grups confinats restants són a les escoles de primària. El Farell té 2 grups aïllats i 7 mestres de baixa. L'escola del Calderí té un grup de P5 confinat i l'escola Pia 2 grups d'infantil més. L'escola Montbui té confinats un grup d'infantil i un de 5è. En aquest cas, un dels grups s'ha confinat per un positiu detectat en el cribratge, però l'altre és pel positiu d'un alumne. L'Institut Pic del Vent es mantenia sense confinar cap grup aquesta tarda. En els centres d'educació municipal tampoc s'ha registrat cap positiu. És així que les escoles Bressol, La Lluna i Gegant del Pi i l'escola d'adults Roure Gros mantenen el 100% dels grups actius. Tampoc s'ha detectat cap cas de l'escola Bressol privada Peixets. La setmana que ve es farà un cribratge a l'Escola de Música Joan Valls i al Taller d'Art Manolo Huguer.